Una sabatilla es pot decorar de moltes formes, com ara utilitzant globus com aquests. Això n'ha après aquest dissabte els nens de Bigues i Riells. Aquesta carpa, instal·lada al costat del centre cívic El Rieral, ha servit per això i per molt més. Decorar una xancla. La idea és això, és aglutinar gent del municipi que col·labora i gent del municipi que vulgui participar. Hem fet aquesta carpa perquè els nens no passin calor, perquè sabem que és una època de l'any on tenir els nens al sol no està bé i, bueno, i esperem que vinguin i ens acompanyin i ens ho passem bé. Una altra de les possibilitats era aprendre a pintar utilitzant només un tap de suro com a pinzell o com, amb material reciclat, es pot construir gairebé qualsevol cosa. Fem directament dibuix amb els taps de suro, estampant i fent peixos o fent papallones o fem arbres, o bé estampant directament amb el tap de suro i el foam. Hem portat uns aparells de plàstic, amb els nens pugen i baixen una agulla enfilada i a través de la roba formem un yo-yo, que és aquesta mena de flor rodoneta. Aquí els hi posarem un botó i a darrere una cordeta perquè ho puguin fer servir com a braçalet. Els nens també podien rebre unes nocions de patchwork per fer-se ells mateixos complements per vestir. Estem jugant fent joguines amb materials de rebuig, amb envasos i taps. I ara estem fent una menjadora pels ocells, amb un tetrabric, amb un palillo, i la decorem, ja està. Després dels tallers, els nens han pogut divertir-se amb la companyia d'animació de Parranda i els seus jocs amb els colors.